Molt bona tarda a tothom. Gràcies a Mans Unides per convidar-me a ser aquí amb vosaltres aquesta tarda. Deia al començament, això és una llarga vida dedicada a aquests temes, però us diré també una llarga vida en companyia de Mans Unides, perquè crec que la primera col·laboració que vaig tenir amb ells data de 1982. Per tant, ja fa 32 anys que venim fent coses conjuntament i m'entusiasma que de tant en tant pugui estar aquí amb tots vosaltres, sobretot amb aquestes noves idees, que és que el tema de sempre, que és el tema de la justícia, es presenti ara en noves formes creatives, com és la fórmula aquesta dels clips metratge. I que, a més, aquest any la temàtica estigui al voltant d'allò que us asseguro que és el primer, exactament el primer problema mundial, que no és altre que el de la fam en el món. I deuen haver-hi altres problemes, però aquest és el més important de tots. Diu Nacions Unides que es pot calcular, evidentment de més i de menys, perquè és una xifra inexacta, que al voltant de 50.000 persones moren de fam cada dia. Fixeu-vos-hi bé, 50.000 persones és un estadi de futbol, és el camp de l'Espanyol, no del Barça, és el camp de l'Espanyol, que s'enfonsa cada dia, que mata a tots els que hi ha dins, i l'endemà tornem a tenir l'estadi reconstruït, torna a caure, i així successivament tots els dies de l'any. Si això passés de debò, ens escandalitzaríem. El que passa és que aquestes 50.000 persones no moren en un estadi, moren disperses per tots els continents, moren silencioses perquè ni esma de cridar tenen i per tant passen desapercebudes. Això és una catàstrofe. Però encara és més catàstrofe el que us diré a continuació, que és que en el món d'aliments no en falten, sinó que en sobren. És a dir, que allò que l'agricultura i la ramaderia mundial produeix cada any és més que suficient per donar les calories necessàries a tota la població mundial. Què passa, doncs? Si hi ha més aliments dels que fan falta i la gent mor de gana, hi ha alguna altra raó? Clar, la distribució. No és un problema de producció, és un problema de distribució. Uns en tenim massa, uns altres en tenen massa poc. Ho podem constatar fàcilment. Ara estem en una època que aquí a Catalunya ens agrada molt i a mi particularment m'entusiasma. Es diu l'època de la calçotada. Aneu, sisplau, qualsevol diumenge a les 4 o a les 5 de la tarda. A qualsevol racó de Catalunya on s'hagi fet una calçotada, veureu la quantitat de carn i de botifarres que són capaços de llançar després d'aquests àpats pentagòlics. I no cal que aneu a la calçotada. Aneu a un supermercat qualsevol d'aquí a Catalunya a les 8 del vespre, quan es llença allò que diuen que l'endemà ja no es pot vendre, i veureu també la quantitat d'aliments que es llencen. O potser millor dit, que es llançaven, perquè ara hi ha molta gent que es troba a la porta pacientment esperant a veure què cau d'aquestes deixalles. El problema no és de producció, és de distribució. Però què caldria, per tant, que aquesta gent que no té aliments en pogués tenir? Alguns dirien, home, enviar-los aquests excedents nostres. Mireu, sí, enviar els excedents nostres alguna vegada es pot fer. Quan hi ha un terratrèmol, quan hi ha una inundació, quan hi ha un camp de refugiats, ningú nega que s'hi han d'enviar aliments. Però lo natural no és que s'enviïn aliments. Lo natural és que cadascú es produeixi els aliments que li fan falta. I aquí és on hi ha el problema. Farien falta moltes coses perquè tothom es produís els aliments. De fet, ja ho dieu molt bé aquí. Per exemple, l'acaparament de terres. El fet que hi hagi molta gent que té molta terra i altra gent que en té poca origina problemes. Fins i tot a l'estat espanyol. Ja sabeu vosaltres que a Andalusia hi ha enormes quantitats de terra que no es cultiven. Se'n diuen latifundis. Mentre que, en canvi, a Galícia hi ha gent que té unes propietats tan miserables, minifundis, que amb prou feines li dona per sobreviure. Però això, que en el cas espanyol ja pot ser una mica considerable, esdevé horrorós quan parlem, per exemple, del Brasil. Enormes territoris, propietats d'un sol home o d'una sola família i, precisament, quan algú intenta que això es reparteixi millor, l'amenacen. Suposo que tots coneixeu la insigne personalitat d'un bisbe català. Es diu Pere Casaldàliga. Tota la vida ha viscut a Brasil. I ara fa 3 o 4 anys es va atrevir a dir que s'ha atrevit tota la vida, però va repetir que els latifundistes havien de cedir terreny en els que no en tenen. L'home es va haver d'amagar. Els latifundistes l'amenaçaven de mort. I a molta gent l'han matat. Per tant, una primera cosa que hem de fer és, sens dubte, repartir bé la terra. Això té una antiga paraula que ho defineix i que es diu reforma agrària. Cal fer la reforma agrària. Què més cal fer? Una altra cosa que també diu a la campanya i que és molt important, vigilar molt amb la producció dels biocombustibles.
Suposo que vosaltres sabeu que, segons tots els experts, de petroli ens en queda per pocs anys. N'hem gastat tant i tant des de fa 50 anys que diuen que més de 40 anys ja no en tindrem. Us asseguro que a mi no em faltarà, perquè d'aquí 40 anys és difícil. Però també us puc dir que vosaltres sí que hi sereu. I aleshores, d'aquí 40 anys, quan no hagi quedat petroli, podeu anar en cotxe? Sí, perquè mireu, avui en dia podeu repostar de vegades en biocombustible, com diu molt bé la vostra campanya. Però el biocombustible d'on surt? M'han dit alguns experts que el dia de demà traurem biocombustible de les algues marines. Benvingut sia. Però avui per avui no. Avui per avui el traiem del blat de moro. I què fem? Quelcom terrible. Estem traient blat de moro de l'alimentació humana per destinar-lo a l'alimentació del cotxe. No pot ser. No pot ser. Traiem aliments dels homes per dedicar-los al cotxe. Que els hi preguntin, si no, els indígenes mexicans, que tenen, com sabeu vosaltres, com a aliment bàsic allò que s'anomena la tortillita de maíz, i la tortillita de maíz ha pujat 300% el preu en els 3 darrers anys. No pot ser. No podem seguir encaparrats en tenir més cotxes. Quan tenir més cotxes vol dir fam per molta gent. Per desgràcia, a 300 metres d'aquí, un cop a l'any, se celebra una solemne bestiesa, que es diu el Saló de l'Automòbil. I què vol dir el Saló de l'Automòbil? Doncs més i més cotxes cada vegada. No, no. Hem de fer més tramvies, hem de fer més trens, hem de fer més metros, hem de fer més transports col·lectius, hem de fer més bicicletes i, si molt m'apureu, hem de fer més patinets. Però no hem de fer més cotxes. Comencem-nos a acostumar. Tenir cotxe cada vegada més vol dir més fam per molta gent del planeta. Per tant, biocombustibles, repartiment de la terra. Atenció, una altra cosa, que de vegades no en són conscients, però que és molt important en quant a generació de fam. La PAC, la Política Agrària Comunitària. A Europa som tan egoistes que protegim la nostra agricultura. Amb subvencions que fan que els nostres productes subvencionats siguin més baixos de preu que els productes que fan al tercer món i acabem envaint amb els nostres excedents les seves produccions agràries, destruint el teixit agrari local. Ho hem de tenir en compte. Això no pot ser. Hi ha molts elements que ens ajudarien a rectificar el tema de la fam. I l'últim, el que mireu per on, repetiré el que ja deia en el documental. Posar-hi diners. Posar-hi diners vol dir fer regadius, vol dir fer camins rurals, vol dir fer formació professional agrària, vol dir tenir bancs de pesca, vol dir una sèrie d'elements que promoguin l'agricultura en aquests països. A l'any 2008, la ONU va demanar per treure la fam en el món una aportació anual de 50.000 milions de dòlars per part dels països rics. I va dir, si entre tots em doneu 50.000 milions de dòlars, farem aquestes inversions que acabo d'esmentar i traurem la fam en el món. Què van dir els països rics? Que no, que el seu pressupost era molt ajustat, que no donava de sí. I es van permetre, això sí, fer una vergonyant contraoferta de 12.000 milions de dòlars. L'ONU va dir que més valia això que res, però que amb 12.000 milions de dòlars no traurien la fam en el món. Això s'esdevenia el mes de juny de l'any 2008. Però mira per on, el mes de setembre del 2008 començava això que coneixem amb el nom terrible de crisi econòmica. Els bancs queien i els governs occidentals van decidir que calia fer allò que tots coneixeu i que es diu el rescat bancari. I quants diners hem dedicat a aquest rescat bancari? La xifra que surt aquí en el documental. Fins fa un any, ara ja fa un any ja els hem rescatat tots, i hem dedicat 4.600.000 milions de dòlars. Com que amb això dels bilions de vegades ens perdem, us ho diré més fàcil. Un 4, un 6, 11 zeros al darrere i dòlars al final. I què són 4.600.000 milions de dòlars? Repartiu pels 50.000 milions que l'ONU demanava. Resultat de la divisió, el número 92. Per rescatar uns bancs quin comportament no ha sigut gens correcte, com bé sabeu, la humanitat, especialment els governs occidentals, han sigut capaços de donar-li 92 vegades més diners que els que fa falta per eliminar la fam. O dit d'una altra manera, amb els diners que hem donat a la banca hauríem pogut rescatar el món de la fam durant 92 anys. Ja veieu que ens queda molta feina per fer. I aquí crec que una primera feina que s'ha de fer, l'heu fet amb aquests clips, la Fam Ens Unides des de fa molts anys, i en certa manera es demana que vosaltres és, en primer lloc, una denúncia.
Després de la denúncia en ve la pressió política. I un cop feta la pressió política juntament amb la denúncia, els governs i les autoritats canvien d'actitud. Si aconseguim tot això, us asseguro que eliminarem el problema de la fam. Moltes gràcies.